Bon dia y benvinguts a Matín de TV3. Buenas, Jenny Ladies. Tremendo plato. Miren, a nosotros nos han dicho que aquí en Cataluña hay mucha crisis y muchas retalladas. Y en Cuba hay crisis permanente, para que sepan. Y nosotros lo que hacemos es resolver. Oye, que hay que limpiar el piso. Lo limpiamos. Hay que hacerle la uña a la vecina. Se las hacemos. Hay que cuidar viejos. Ay, mija, yo no estoy para eso. Niña, tú eres tremenda fina, para que sepan. Pues sí. Bueno, nosotros estamos aquí para decirle a todo el mundo que se venga para arriba. Basta ya, por favor, de tanta llantadera, de tanta quejadera. ¿Saben cómo resolvemos en Cuba? Fácil. Vamos. Se te están cayendo los pantalones, agua, ahora la llevo yo con luces. Ya tú no mandas en la casa, la que manda soy yo, calabaza, calabaza. Aquí no se mueve nadie, parece que están pintados, para que sepan. Hola, em dic Vane, tinc 35 anys i vull tornar amb el meu ex. De 38, lo que pasa es que tienes un morro guapa que te lo pisas. Bueno, vale, 38. Vull tornar amb el meu ex, en Joan. Joan, 39 anys, solter de tota la vida, dues relacions importants. La primera dels 16 als 26, la segona, la seva, dels 26 als 27. Dels 26 als 27, Vane, però si eso no és nada. Bueno, però era honest i no m'enganyava, almenys que jo sàpiga. I què collons, que està solter. Però si us portàveu fatal. No tanto. No ni poco, pues es barallado tot el dia, Vane. No, allò era perquè érem joves. Ara ja tenim una edat, ara ja no és ese temperamento. Però si odiaves a su madre. Està muerta. Vane, i no t'escoltava. I per què vull que m'escolti si ja us tinc a vosaltres, I era avorrit. És igual. Però jo vull estabilitat, ¿vale? Avorrida, però estabilitat. I vull fills. Ai, no suporto les mares que només parlen dels seus fills i que porten fins i tot l'ecografia del nen al mòbil. I et diuen, ai, mira el meu nen que és mono que Dice, señora, que no es un nen, es un feto, es un feto. Jo el que no suporto és la gent aquesta acabada supercalmada. Saps aquesta gent que et diu, no corris, respira, mira el paisatge. I la gent que quan t'enfades amb ells et diuen que et tranquil·litzis, que no et posis nerviosa, que no et posis així, com si tu fossis el problema i ells et perdonessin la vida. Llavors, quan els hi dius en plan enfadada, mira, no em diguis que estic nerviosa, et diuen, veus? Veus com estàs nerviosa? O esta gente que dice que es buena persona, ¿a ti alguien te ha preguntado si eres buena persona? O coneixeu algú que digui d'ell mateix que és un fill de puta? Hola, me llamo Carmela. Bueno, soy una hija de puta, encantada. Por favor. Y la gente esta negativa, ¿no? La gente aquesta que chucla la energía, tú. Que cada vez que estás con ellos te amargan la vida. Y entonces un día te preguntan, ¿pero por qué no quieres quedar conmigo? Coño, porque todo se pega. Y esta gente que cuando le dices, oye, dale recuerdos, te dicen, de tu parte. De parte de quién va a ser, gilipollas, si solo estamos tú i jo. Sí, doncs avui m'ha passat una cosa superforta. Avui per primera vegada m'ha passat al camp de mi. El que no em podia imaginar és que em passés tan ràpid. Sabeu el súper aquest caríssim que vaig a comprar? Doncs un nen, un noi de 25 anys m'ha preguntat, vostè... Ai, pobre. No, això no és el pitjor. M'ha dit, vostè és l'última com a pausa. Senyora? Oh, no. Senyora! No puedo No, no, senyora. Soc una senyora. Bernaus, Alba Florejats, Mireia Càmies i Vanessa Segura les poden veure al Teatre Villarroel fins al pròxim 27 de novembre. Ja poden venir cap aquí, perquè jo deia abans que... Ara veig que no em veuen a mi els espectadors perquè estic tapada per favor, per aquesta maleta de maquillatge. Després parlarem. Ara em posaré una mica més cap aquí. Bé, jo deia que com és d'important aprendre a riure'ns de nosaltres mateixos, i en aquest cas ho dic en femení, Mercè, perquè vosaltres és un espectacle femení per excel·lència. 4 actrius, 4 dramaturgues i jo que sóc també una dona, directora, i bueno, entre totes hem fet un espectacle en clau de comèdia. Mercè, directora, que estava aquí mentre les seves actrius estaven fent aquest gag als matins, pendent i repassant tot el text. Te'l sabies des de l'inici fins al final. I ho diuen elles perquè és veritat, i ho sabeu. Home, i tant. Jo me'l sé, si algun dia passa qualsevol cosa ja puc substituir-les. Veig que aneu caracteritzades cada una absolutament diferent de l'altra. Una amb un monyo ben recollit, l'altra cabell rissat, l'altra melena, l'altra una cua al costat, en funció de què has agafat i has posat un vestuari i una posada en escena amb elles. Doncs perquè d'alguna manera el que a l'obra, el que és de l'espai escènic és un aparador, d'acord? I llavors com a aparador, doncs, a partir d'aquí juguem aquelles
inicien l'espectacle sent unes maniquís. I com a maniquís, d'alguna manera, s'exposen a alguna cosa i exposar-se de manera diferent també forma part del vestuari. L'humor, la crisi, el poder-se'n riure de tot el que se'ns planteja o tot el que ens està passant, diguem que sobretot aquests darrers temps. Aquesta és la clau. I saber-ho fer, perquè no tothom sap fer riure, que és molt difícil. Sí, bueno, parlem una mica també de la indignació del dia. Però no ets cubana. No, mija, no. Totes ben catalanes. No, parlem una mica de la indignació del dia a dia, no? Diferents temes que ens pot passar qualsevol, des de la rutina en parella, des de això que has dit tu, de la feina i vies d'escap i també aquestes ganes de tirar endavant passi el que passi, no? Que és essencial i és una mica del que parlem a l'obra i com està enfocada la direcció i la interpretació, també. Ara veia que el tema de la dona i els fills i les qui algunes vegades potser sense pretendre-ho Ens movem una mica, perquè voler-ho. Ara sí, ens tornem a col·locar. Parlem una mica massa dels fills, és que a vegades ens passem. És que és un tema molt de dones. Ho deia la Mireia. Però és cert, és que a més la caricatura que fa és aquesta. O sigui, portes la fotografia de l'ecografia perquè aquell primer dia que veus l'ecografia et quedes, que et sembla un miracle, no? Que no pugui ser veure la cara del teu fill, que és a dins de la panxa, i després quan surt dius, és la cara que tenia, i li fas la foto, les compares i són la mateixa foto. A les companys de feina, home, mira, Sí, acostuma a passar amb amics que han tingut més d'un fill que el número de fotos disminueix a mida que vas tenint fills, no? Diuen que el segon ja no li fas tants i el tercer ja no li fas tantes fotos, no? Perdona, el primer té àlbum i el tercer sí té fotos de molta sort, que encara has de portar a l'escola la foto de família. És una obra amb clau femenina, però els homes s'ho passen igualment de bé. Absolutament, no és una obra feminista, en cap moment l'hem tractat així, és una obra que reflecteix temes en els quals els homes també es poden sentir molt identificats. Exacte, o sigui, vols dir que les dones ens veurem reflectides depèn amb quin personatge i els homes també ens veuran en algun dels seus papers. Jo crec que hi ha temes universals, no? Tant d'home i de dona. I si no, també tothom té una parella, no? Vull dir, o té una amiga, no? Que identifica, no? Que l'home també identifica tot allò que s'està explicant des del punt de vista de la dona. I també, al ser un grup de dones, és com que es parla del tema. Si fóssim un grup d'homes, no sé si es parlaria tant, sortiria tanta aquesta pregunta. Però reflectiu molt bé aquesta, per exemple, ara mateix, aquesta discussió on tu agafes un to més acalorat i et diuen no et posis nerviosa. Llavors estàs a punt de braonar-te sobre algú, no? Es treballa bé entre dones. És que a nosaltres també ens passa ara, no, Helena? Nosaltres que som més dones també a l'equip dels matins, el comentari, ai, entre dones, què? Home, nosaltres hem treballat molt bé, molt, però molt. Les complicitats possiblement són més fàcils perquè parleu més el mateix llenguatge, no? Sí, també hi ha una mateixa generació. Ara hi haurà dones que estan a casa i que estaran dient que no, perquè potser elles tenen més complicitat amb homes, no? Això depèn. Però vull dir que en el vostre cas és així. I per mi depèn també, és que amb cadascú la relació és diferent, no? Bueno, per mi, és la meva opinió. Vosaltres havíeu actuat juntes alguna altra vegada? Sí, nosaltres dues sí. I per tant ja us coneixíeu i a l'hora de posar-vos en l'escena doncs ja teníeu aquell agermanament. Sí. I que també les complicitats, com que són temes que són molt generals i que tothom s'hi sent identificat, és fàcil crear aquestes complicitats entre nosaltres, no? Perquè parlem d'aquesta insatisfacció, que és una insatisfacció comuna, no en la nostra generació, perdona, sinó en moltes generacions. No, i que suposo que noteu que en un moment com aquest, de crisi econòmica, que la gent, qui més qui menys, té aquella preocupació d'arribar a final de mes, tenen ganes d'anar a veure un espectacle com aquest. Tenen necessitat de riure, sí, molta necessitat de riure. L'únic que nosaltres no intentem vendre-ho, no? És a dir, que exposem les coses tal com són. Hi ha una insatisfacció vital, no? Però a partir d'aquest punt més rigorós és on entra la clau de la comèdia, no? I la comèdia no deixa de ser un drama portat a l'extrem, no? És tan important que et fa riure. És tan important pels personatges la situació que et fa riure. Teniu detectat quins dies la gent riu més o menys? Els dies de la setmana, el cap de setmana millor? Això què? No, depèn. No, però és cert que cada espectacle és diferent? Perquè... Sí que canvia molt els llocs on riuen, això sí. Depèn de les edats? Depèn de l'edat. Què és el que fa gràcia a la gent gran?
A veure, clar... La senyora fa molta gràcia. Les senyores parlen. I llavors, com a pausa, i se sent entre públic. Senyores! Ella té un text que li diuen directament amb lo bitxo que ets segur que no, però que t'ho diuen, no? Que t'estan parlant directament. Parlen molt, s'expressen, i com que I vosaltres aneu frenant una mica l'obra en funció també del que la gent que comença a comentar perquè no es perdin el fil de l'obra, no? Clar, has d'anar-los seguint. Doncs es pot riure fins al 27 de novembre a la Sala Villarroel de Barcelona, amb totes elles amb aquesta obra Ara que us veig amb aquests llavis tan vermells, carmí, Mai me'ls he tan posat així. pintats, i aquí amb els pincels. Mai me'ls he posat així. Jo convidaria que entrés la Carme Gell, que és maquilladora nostra dels matins a TV3, perquè avui la Maria Josep Soler ens ha portat un kit de maquillatge que quan començàvem a fer l'entrevista amb aquestes companyes de la Sala Villarroel, vostès ho han vist que nosaltres quasi no se'ns veia, perquè era una maleta tan grossa que ens havíem pràcticament d'aixecar. Passa, Carme, passa. Maria Josep, perquè avui ens vols parlar de les últimes tendències de maquillatge? Vull parlar no tant de maquillatge com d'una cosa... Mira, ara veieu, aquí tinc una maleta plena de cosetes. Però a veure si la càmera ensenya, perquè estic agafant aquí una coseta, i tinc jo les ungles, a veure si la càmera... Te les has pintat? Quina càmera és? Te les has pintat de negre amb floretes i cosetes, no? I això és una tendència. Això és una tendència. Es diu nail patch i són enganxines. Enganxines, bueno, aquesta potser és barroca, però vull dir, es tracta de posar-te des de, no sé, un estampat de leopard fins a floretes, com portuanes, com... Ves passant. A veure, això són enganxines. Això són per les ungles. Les enganxines es posen... Sí, aquestes són per les ungles. Agafes la que et vagi millor a la teva ungla, la poses a sobre i després treus el paper. Les tovalles. Les tovalles, mira, aquí jo demano. Aneu-vos en posar. A veure, tovalles, què més tenim? S'ha de fer amb carinyo, amb carinyo. A veure, això és última tendència, però també és última tendència i, Helena, jo crec que si està aquí la maquilladora, la teva maquilladora preferida, perquè et posi a tu aquest patch que és de ulls. Patch què vol dir, patch? A veure, patch vol dir enganxina en anglès, però vull dir que a nivell de maquillatge un patch... Tete, això com es posa? Ai, que us veig molt mal. S'ha d'obrir per la punta. No, una pregunta, si això ens ho posem, ens ho podem treure immediatament o se'ns quedarà enganxat? No, però això és una ungla molt llarga, no? Això queda 10 dies. Així? Això és com 10 dies, sense mullar-se gaire. Us podeu dutxar, evidentment. Però què és això? Però no anar a la piscina cada dia. Intenta que no se't faci Ariana, ara, aquí a la punta, agafes i amb la teva pròpia ungla ho trenques o amb un palito... Aquí, clar, aquí hauries de fer així, saps? Com puguis. Però tu creus que puc anar per la vida amb això? No, home, no, Ariana, a veure... No sé si t'hi veig. Ara tu agafes el dit, li dones una mica de... A veure... Ara ho estàs fent. De tota manera, això és tendència. És a dir, a l'hora de posar-nos, diguem, a fer les ungles, ara ja no utilitzaríem tant el que és l'esmalt de tota la vida, o és allò que dius, vull sortir una nit, ara vull anar una mica divertida, em poso aquests topos a les ungles i quan arribi a casa m'ho trauré. Helena, elles parlaven de crisi. Al mal temps, bona cara. Sí? I tant, escolta. Mira, ho estan fent. Estem tots d'acord. I en temps de crisi, la cosmètica es reinventa i es venen molt més cosmètics. És a dir, tu no t'escaparàs, això t'ho poses. No, ara m'ho posaré, però a veure, això que dius és un patch de maquillatge, és a dir, és un patch, és un pegat que ens posarem a on? Als ulls. Ens posarem o als ulls, de moment, o als ulls, a la parpella, és a dir, allò que faríem de fer-nos l'ombra... a les ungles, que és el que hi ha. També us he portat, i vull que tu en provis, tu també, aquestes magnífiques pestanyes, que no sé si la càmera... Carme, són pestanyes? Les pestanyes me les puc emprovar... Però fem-ho perquè si no tinc temps. Ràpidament, a veure. Que són unes pestanyes... La Carme m'ho posarà, perquè jo sóc incapaç de posar-me unes pestanyes. Home, ja que estem aquí a la tele posaré les més cridaneres, no? Aquestes de topo. Ui, les arrenco així... Us en recordeu quan, no sé, les vostres mares portaven pestanyes postisses, però va haver-hi una època que eren moda. Ara resulta que torna la moda les pestanyes postisses i la gent quan surt de nit es posa unes grans pestanyes. Per què? Doncs perquè donen una mica de vidilla, una cara una mica més esmorteïda, els llavis, les pestanyes, i això és una mica del que deia que la cosmètica es reinventa. Carme, explica'ns ara què faràs. Explica'ns què vas fer. Ara m'enganxarà una pestanya. Que li posi una pestanya. Sí, però... Home, vol. Es deixa. Em deixo, exacte. Però això pot una pega especial o no? He de tancar els ulls, entenc, no? Les pestanyes venen amb una pega precisa pels ulls, no irrita ni res. Preu d'aquestes coses. Doncs, per exemple, les ungles serien
no arriba als 10 euros. Les pestanyes, una mica més cares, per exemple, podrien ser fins als 20 euros. A veure, tu ara, Carme, estàs posant una mica d'aquesta pega Jo que no fa mal li als poso ulls. aquesta pega. Sí, a on ho poses? Va, que si no tindrem temps, Carme. Sí, això li poso a ras de les pestanyes, de les seves pestanyes. Sí. Llavors tinc que Tu, mirar... Helena, no obris els ulls, eh? No, Després serà la tinc que sorpresa. mirar... Perdó, aviam. Jo Tinc que mirar t'aguanto, a quin Carme. lloc va dels ulls. Va, doncs mireu, perquè si no... Ostres, Helena. Són tremendes, eh? Sí. Avui acabaré feta un poema. Llavors, la part més curta, del pèl més curt, va a la part interna. Posem-ho, sí, Llavors, sí. per tant, Així. així. Va. Anem-hi. A veure, noies, I això després amb un, diguem, desmaquillador d'ulls ja se'n va, tu no? tranquil·la, no? Sí. Aniràs a buscar els nanos a l'escola bé. Això se'n va simplement estirant, Helena. Estirant, després amb un desmaquillador Vinga, d'ulls. Carme, t'aguanto això perfectament, molt bé. Helena, atenció. Home, la gent de l'espectacle fa servir aquestes Home, coses, sí, però aquestes de tupitos no val... Però us agradaria o no? Jo us dono una idea perquè a l'espectacle us les podríeu posar, eh? De tota manera, Es posen ben posadetes així, aquesta pestanya. Aneu molt guapes, aneu molt guapes. Ara la Carme hi està posant aquí Ja els portem la espectadors. tendència. És veritat. Ho veuen? Atenció. Podrà obrir l'ull bé? Apretat. I això s'ha d'esperar... Aguantarem uns segons. No ho puc creure. estic atractiva. No, encara no et veiem, Home, ara mateix Helena. és que només en tens una de pestanya Obre postissa. ara. Aviam. Ui, no la noto, la tinc posada. Sí. Pots obrir? Pots obrir? Home, però... La teva càmera és l'ou, A veure, Helena. Carme. Home, per favor, però què semblo? No sé si sembla que m'hagi sortit una llaga a l'ull. No, Helena, és divertit, jo ho trobo estupenda. Ah, per favor, tu em trobes estupenda? Si quedem per sopar i jo em presento així, tu et penses que m'he begut l'enteniment? Home, per favor, una gran cuinera has dit? Ah, una drag queen! Home, clar, una drag queen. Home, la idea és aquesta. La idea està inspirada en les drag queens i per suposat, jo suposo que No, si és que, a vas... veure, Pete, a veure un moment, aquí quan parlem de tendències, jo et parlo de tendències, no de fer allò al carnaval a l'època de la I a mi se m'ha castanyada, enganxat l'ungla que és el aquí, que que ens no surt sorbem. això. No? O sigui, això no seria per sortir de nit, això és per fer un espectacle. A veure, jo no sé què dir-te. Va, ara anem amb el maquillatge, acabem amb el maquillatge, amb el pegat de l'ombra, que això sí que és molt útil pels pegat de espectadors. l'ombra. Que no se sàpiguen PT, maquillar. no, posem-li la PT, va, ja. 2 minuts per... Res, no, 2 minuts, no, 30 segons, Carme, Maquilladors, ràpidament. no, espectadors que no se sàpiguen maquillar. Doncs poden posar-se aquests pegats i ara la Carme els ensenyarà com hauríem de fer l'ombrejat a sobre de la nostra parpella. Noies, preneu nota, perquè això, la propera obra, Mercè, jo crec que totes... Home, I amb la cançó de Mecano de No me mires, no podia ser una altra peça, està clar. Sombra aquí, sombra allà. Aquí acabarem el programa, però no abans de veure Com li queda l'ull a la PT. aguantaríem aquesta enganxina i en el moment de treure-la, a veure, Carme, què veuríem? Ara ja la pots treure. Molt bé, molt bé, molt bé. I estem veient... Això sí, molt bé. Que amb això s'atreveixen, que van vestits de verd, doncs es compren aquest amb una tonalitat verda i nosaltres acabem aquí al programa. Demà tornem a les 8. Sí, que em dóna tant de rigor a l'hora de treballar amb aquesta pestanya que ara mateix em trauré. Adéu, que vagi bé, fins demà. Gràcies.